Doncs ens apropem ja a les properes eleccions municipals i fem un tomb per conèixer més de fons algun dels municipis del nostre territori. Avui ens centrem en la Bisbal del Penedès, un municipi de gairebé 4.000 habitants que enguany també ha viscut aquesta recuperació postpandèmia aquest any 2022 i que ha hagut de reinventar i adaptar aquests canvis durant tot aquest mandat per l'alerta sanitària. Apropant-nos ja i encarant aquest ja 2023 i els seus reptes de futur, avui conversem amb nosaltres amb l'alcaldessa de la Bisbal del Penedès, l'Agnès Ferré. Alcaldessa, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Doncs en primer lloc, a preguntar-li sobretot per aquest 2022 com ha sigut aquesta recuperació postpandèmia en què hi ha hagut tants entrebancs, no? Però que hem tornat una mica a la nostra vida, que era el que esperàvem. Doncs primer ha sigut un any molt esperat, no? Un any més normal, podríem dir, però alhora també una bogeria, perquè com que hem estat un any i mig, 2 anys, molt parats en molts temes, és ara voler engegar-ho tot i te'n dones compte que ja estem al final i que també t'atabales una mica, no?, de poder engegar tots aquests projectes, però vaja, molt contents, almenys a tornar a la normalitat, anar engegant, bé. Un mandat marcat per la Covid-19, com s'han hagut de reinventar, perquè ha sigut un mandat ple d'entrebancs en què s'han hagut de readaptar molts municipis, com ha sigut el cas de la Bisbal del Penedès. Ha sigut una mica com amb tots, no?, la incertesa que ens hem trobat tots, tant a nivell de feina com a nivell personal, a nivell familiar, no?, de trobar-te d'un dia per l'altre, tancat a casa, en el cas de l'Ajuntament, tancat a l'Ajuntament sense saber si estaríem una setmana, 15 dies, un mes, mig any o més d'un any. Era la incertesa aquella de no saber què, però que havíem de tirar endavant i més respondre a la ciutadania. Al final ha sigut uns mesos de molta imaginació, perquè l'administració sabem que les normatives són molt quadrades. Per tant, una pandèmia no hi entra per res i al final el que havies de fer era posar imaginació sense saltar-te res, però posar molta imaginació. La sort que som un municipi petit també et permet fer coses que en municipis més grans és molt més difícil. Allí ens coneixem més tots i a l'hora, per exemple, amb la gent gran que no podien baixar a la farmàcia, tenir moltes urbanitzacions, doncs permetia que el Servei d'Informació i Inspecció s'hi pogués acostar, agafar receptes, anar a la farmàcia, tornar-los-hi. Serveis aquests que el seu municipi petit van poder fer, no? També repartir mascaretes a domicili, molts serveis que es van haver d'inventar en aquell moment i que van poder fer. Molta ajuda a peu de carrer, no, suposo, sobretot pel que deia, que és un municipi en què molts dels vilatans es coneixen i sobretot aquesta proximitat de poder també comunicar-los de manera directa totes les novetats que passaven al municipi de la Bisbal. Sí, és el que comentava abans, la incertesa, que trobes que sense la tele ja et diuen que això es pot fer, això no altre, però alhora no saps si pots sortir al carrer a comprar, si no. Nosaltres som un municipi molt extens de territori, però hi tenim 7 urbanitzacions, algunes bastant allunyades al nucli. Això també et feia que a l'hora d'anar a comprar també fos un problema quan no podies sortir de casa. I el que van fer moltes botigues era portar-los i van fer molta propaganda, van parlar amb els comerços, la regidora de comerç, de parlar amb els comerços perquè poguessin portar les comandes a casa. Això va ser un servei més que van oferir i que així la gent, sobretot gent més gran, podia tenir la compra a casa sense haver-se de desplaçar, tampoc sabia com. També el tema de neteja, el que es va fer va ser sobretot desinfecció i neteja al voltant de contenidors, els llocs on hi havia el consultori, una mica tampoc seguís ben bé si servia de molt, però sí que et donava la sensació que almenys donava més seguretat en moments molt incerts i sobretot ser-hi sempre, a través de xarxes socials, a través de la pàgina web, el que fèiem. Hi va haver, per exemple, un servei que ja teníem abans, que és el servei Bon Dia, que és un servei que les persones de més de 65 anys que viuen soles o en parella, però soles, hi ha un grup de voluntaris i voluntaris que els truquen cada dia al matí per donar-los el bon dia. Llavors, clar, els voluntaris que venen a l'Ajuntament ho van fer des de casa trucant amb els seus telèfons, i això va ser un servei d'acompanyament molt important, sobretot per aquelles setmanes. Aquestes són històries molt boniques que té aquesta particularitat dels municipis com la Bisbal del Penedès. Doncs l'alcaldessa entrarà en matèria municipal també, d'algunes de les iniciatives que duen a terme. També vosaltres esteu dins dels actes tradicionals del Cicle Gaudí del cinema en català que vau encetar l'any 2017. Encara està en vigor, no? Encara teniu aquesta proposta que es va aterrir l'any 2017 i en què encara aposteu per aquesta proposta del cinema en català del Cicle Gaudí. Sí, i ara més que mai, perquè el 17, quan ens ho vam proposar, de seguida vam dir que sí, però eren unes pel·lícules que tampoc no eren massa conegudes, o el Cicle Gaudí potser no era massa conegut, però sí que va tenir molt bona acollida, sobretot per gent més gran que no es desplaça a altres municipis, i en canvi doncs, podia anar al cine un diumenge a la tarda al mateix poble. Abans tots els pobles tenien cine, però ara no és així. Per tant, doncs, tant l'any passat com aquest estem vivint també unes pel·lícules molt conegudes. Ara, el mes que ve tenim el Carràs, per exemple, no? que esperem que arribi molt lluny la pel·lícula. Per tant, també fa que costi molt més el cinema català. I també el tema de proximitat que comentàvem abans. És el tema de fer aquesta aposta pel cinema de casa. Ara també està en vigor aquest procés de salut, dels parcs de salut i també d'activitats per la gent gran, si no m'equivoco està en termini, per a aquells que es vulguin presentar-hi a la proposta, com ho han de fer i sobretot en què consisteix la proposta de l'activitat dels parcs de salut i l'acompanyament de la gent gran. Abans de la pandèmia, no? Perquè ara quan parlem sempre parlem d'abans de la pandèmia, durant o després. Doncs abans de la pandèmia ja teníem algun servei d'activitats per la gent gran, sobretot al nucli. Hi ha el racó de la gent gran, hi ha un edifici que allà fan activitats i feien tant el parc de salut, que són les màquines aquestes de gimnàsia, com a dins que feien classes de català, d'informàtica, també jocs, cursos de memòria, diferents activitats. I just acabada la pandèmia vam fer una prova pilot amb altres locals. Com he comentat abans, tenim 7 urbanitzacions i en tenim algunes amb locals socials i amb espais per fer activitats. Llavors vam fer una prova que tant a Can Gordell com a la Miralba, que són 2 urbanitzacions, hi van anar algunes tardes a fer activitats. Va tenir molt d'èxit i el que hem fet ara és ara estem licitant el servei, perquè tot el tema de la llei de contractacions, que facilitats no te'n posa cap, però és el procés que s'ha de seguir i estem licitant aquest servei per fer-ho tant al nucli com al Priorat, Camp Cordei i Miralba, que són els llocs on hi ha locals i on es poden fer aquestes activitats per gent gran. Per tant, es compagina activitats als locals amb activitats als parcs de salut per fer exercici, però no només al parc de salut, sinó fer petites caminades, conèixer l'entorn. I ho fem així separat, en diferents llocs, perquè és el que comentava, tenim un municipi extens i per moure's a vegades d'un lloc a l'altre, amb gent gran, sigui a transport urbà als matins, però a vegades és més complicat que es puguin desplaçar i ho fem així per acostar-ho més a la ciutadania. Però és un servei que en reclamen perquè va funcionar molt bé. Un servei que també parlàvem d'aquest Cicle Gaudí, ara parlàvem d'aquest servei que també ja es torna a la normalitat i sobretot un que ja ha passat, que ara estàvem dividint entre prepandèmia dins la pandèmia i postpandèmia. Un moment postpandèmia va ser la festa major de la Bisbal del Penedès, dividida sobretot en un cap de setmana i una setmana sencera, de l'11 al 17 d'agost. Com valora aquesta festa major tan marcada per molts actes i que han recuperat el correfoc, les gimcames, també propostes esportives, propostes per infants, sobretot també la Diada Castellera de la Bisbal del Penedès, que està marcada al calendari castellà el 15 d'agost. Aquest any ha sigut espectacular la festa, una mica com a tot arreu, que ha sortit gent de tot arreu. Tots teníem moltes ganes de festa major. Igualment, a la Bisbal mai n'hem deixat de fer. L'any 2020 vam fer una festa major amb cita prèvia, la gent s'apuntaven de la Bisbal, van fer concerts i espectacles sentats, però van fer. Vull dir que hem estat 2 anys, el 20 i el 21, fent festa major, diferent, adaptada, però no l'hem deixat de fer. La Diada Castellera, no? Per suposat, sempre dèiem, amb la colla castellera de la Bisbal, dèiem, al moment que es puguin fer castells, vol dir que la pandèmia s'ha acabat, perquè hi ha molt de contacte. Vull dir, amb un correfoc al final estàs a una distància, però el castell és de contacte. Per tant, vam dir, quan es puguin fer castells, vol dir que la pandèmia ja està. Hi havia moltes ganes d'aquesta Diada Castellera, dels altres actes també, però com que més o menys s'havien fet en un altre format, però, ostres, poder fer això, a la Diada Castellera, la gincama, que organitza els joves, els desventats, activitats al carrer sense estar patint si has d'estar sentat, la mascareta, home, és tornar a la normalitat ja a majúscules. I si tornem a aquesta normalitat, doncs ja estem ja gairebé al final d'aquest 2022, ja encetant aquest 2023, quins reptes de futur es marquen per aquest final d'any i sobretot en vistes d'aquestes eleccions municipals que venen al 2023? Doncs per final d'any, o per finals d'aquesta legislatura, tenim una llista més llarga del que comptaríem, perquè hem estat un any i mig, bàsicament, com la majoria de municipis, que durant la pandèmia i la postpandèmia menys inicial, molts projectes s'han quedat aturats. Primer perquè tampoc no es podien fer obres o perquè hi havia altres prioritats. Per tant, ara ens trobem que no som massa temps d'acabar-ho tot, però al final també t'ho replanteges tot, fas prioritats i prioritzes el que creiem més necessari. Justament fa una setmana va començar les obres de la rehabilitació del Poliesportiu Municipal, que és una obra que comptàvem poder haver començat el 2020, amb el tema pandèmia va quedar aturat, i l'any passat, el 21, ens vam trobar que vam licitar el projecte i amb la pujada de preus de materials ens va quedar desert. Per tant, era tot el procediment a tornar... Vam contractar el que és actualitzar preus i tornar a licitar. Ara ja hem començat, però també era una obra que fa un any hagués pogut començar. Per tant, ens anem al final d'una obra que comptàvem que ja estaria acabada. Però ja ha començat i ja està. Ara també estem licitant una obra molt important, que és, a la Bisbal teníem l'antiga fàbrica, una oficina, que dèiem, que és l'antiga fàbrica d'alcohol, que vam comprar, vam enderrocar tot el que és la fàbrica, està al mig del poble, menys la torre alta de l'oficina, que és el que s'habilitarà per la colla castellera perquè puguin assajar. I ara està en licitació, fins la setmana que ve es poden presentar empreses. Per tant, hi haurà més obres començades i no acabades pel tema aquest de la pandèmia. Però sí que també al final, amb la pandèmia pel mig, aprens potser a prioritzar segons quins serveis, per exemple, el tema de la gent gran ha passat al davant potser d'altres pel tema aquest de cuidar la gent gran o de poder els oferir activitats després d'estar aquest temps més tancats, i ells també estan més espantats. Per tant, al final és prioritzar, saber que no podràs fer tot, però poder tirar endavant el que puguis. Doncs amb aquests reptes, que amb aquesta entrevista hem pogut fer aquesta radiografia de la Bisbal del Penedès. Agnès Ferré, alcaldessa de la Bisbal del Penedès, moltíssimes gràcies per atendre els nostres micròfons i sobretot molta sort aquest final d'any i aquesta cursa que ve aquest 2023 amb molts reptes, aquesta recuperació postpandèmia que nosaltres ja ens alegrem de poder tornar a fer vida normal als carrers. Doncs gràcies a vosaltres.